Hola, bones. Em dic Martina Cubí, soc tècnica a la Federació Cel Mar. La Federació Cel Mar és un conjunt d'agrupacions de defensa vegetal o ADVs que té com a objectius principals, per una banda, fer assessorament tècnic a productors, principalment hortícoles, ja sigui en control de plagues, en control de malalties, plans de fertilització, de reg, transferència tecnològica, i per altra banda, té un centre d'assajos a Santa Susanna, al Maresme, i en aquest centre hi ha diferents camps, com per exemple un hivernacle, una malla, túnels low cost i camps exteriors, i estan destinats a fer assajos per diferents empreses i assajos propis també, tots relacionats amb el sector hortícola. A part d'això, també tenim una sèrie de cries d'insectes i avui en parlarem d'una d'elles. El títol d'aquest vídeo és De la mosca blanca al macrolophus, un cas real d'èxit en control biològic de plagues. Doncs bé, aquí en aquesta imatge el que tenim és un camp del Maresme amb diferents cultius i cap als anys 70-80 va començar a aparèixer un problema molt gran amb una plaga, la mosca blanca. És a dir, sobretot als camps de tomaquera, aquesta plaga va començar a fer danys molt importants i els camps estaven infestats. I costava molt de controlar aquesta plaga i per molts tractaments que es fessin amb diferents matèries actives i diferents productes no se solventava i en alguns casos fins i tot s'agreujava encara més. Llavors, des del centre de recerca IRTA Cabrils van començar a pensar la manera de controlar aquesta plaga sense fer ús de productes fitosanitaris. El que IRTA va trobar va ser un insecte depredador que ara en parlarem amb més detall, que és el que veieu a la imatge de color verd, que és el Macrolophus pygmaeus. El que es va començar a veure és que en els camps on no es feien tractaments fitosanitaris i es promovia la conservació d'aquest insecte, la mosca blanca es controlava molt millor. I a partir d'aquí, IRTA de Cabrils va fer una sèrie d'estudis per conèixer millor aquest insecte i veure si era un bon candidat per ser agent de control biològic de plagues. Els resultats van ser molt bons i Macrolophus pygmaeus va passar a formar part dels plans de gestió integrada de plagues. En aquest vídeo parlarem de Macrolophus pygmaeus, un insecte molt bon depredador i vàlid pels plans de control biològic de plagues en tomaqueres. Una vegada detectada l'espècie, els primers passos van ser centrar l'estudi en conservar de manera eficient els macrolophus als camps de cultiu exterior de les zones afectades per la mosca blanca. Veient el seu gran potencial, es va plantejar el seu ús en el control de plagues dins dels hivernacles, però hi havia un problema. Els tomàquets primerencs es planten cap al febrer, a principis d'any, i en aquesta època encara no entren de manera automàtica els macrolophus de l'exterior. És per això que es va començar a idear una cria comercial en cambres climàtiques per fer soltes de macrolophus pigmeus als camps sota coberta. Ara anem a parlar d'aquest insecte amb més detall. Macrolophus pygmaeus és un heteròpter. Aquest subordre es caracteritza per tenir unes peces bucals allargades formant un estilet picador-xuclador que els permet alimentar-se tant de plantes, fitòfags, com d'altres insectes, són depredadors. És un insecte polífag, és a dir, que s'alimenta d'un ampli ventall de preses. En l'àmbit hortícola podem destacar el seu paper en el control de plagues com la mosca blanca, els trips i els ous de lepidòpter, com per exemple de tuta absoluta. Una altra característica dels heteròpters és que tenen la meitat anterior de les ales dura i la meitat posterior membranosa. D'aquí el seu nom, hetero, que vol dir diferent, i ptera, que vol dir ala. D'entre els heteròpters, els macrolophus es troben dins la família dels mírids. A Catalunya en trobem unes 400 d'espècies d'heteròpters mírids i entre elles trobem el Macrolophus pygmaeus, que té una mida petita, coloració verdosa groguenca, amb el cos allargat i estret, una mica més ample en les femelles que en els mascles. Presenta quatre artells a les antenes i el primer és de color negre, com veieu a la imatge. El cicle biològic de Macrolophus pygmaeus passa per diferents estadis de desenvolupament: l'ou, cinc estadis nimfals i l'adult. Primer, la femella introdueix els ous al teixit vegetal, principalment als nervis de les fulles, pecíols i a les tiges. Són difícils de veure a simple vista, els ous, i d'allà en surt la nimfa del primer estadi, d'un color groc molt pàl·lid, i a mesura que van passant els diferents estadis es va tornant més verdosa i va augmentant la seva mida, fins a l'estadi adult, on apareixen les ales, és a dir, les nimfes no volen i els adults sí. Els adults són d'un color verd clar amb uns ulls vermellosos i el primer artell de les antenes, com hem vist abans, de color negre.
Tant les nimfes com els adults es poden distingir perfectament a simple vista. La duració del cicle depèn de diferents factors, com per exemple la llum, la temperatura, la humitat i la disponibilitat d'aliment. La temperatura òptima per al seu desenvolupament és entre els 22 i els 30 graus. A menor temperatura, el cicle es desenvolupa de manera més lenta i va més ràpid com més alta sigui la temperatura, dins d'uns certs límits. El fotoperíode, és a dir, les hores de llum i de foscor a la qual estem exposats, també és important en el cicle de macrolofus. Afecta el nombre d'ous que eclosionen. Com menys hores de llum al dia estiguin exposats als insectes, menys posta hi haurà. Un altre factor important és la planta hoste sobre la qual posen els ous. Se sap que la planta de tabac és un substrat d'ovoposició de molt bona qualitat. És per això que les plantes que utilitzem per la seva cria són aquestes, ja ho veurem més endavant. Per últim, també influeix el nombre de presa disponible que tenen els adults, perquè com més presa tinguin, doncs millor serà la posta que faran. I per això que quan alliberem macrolofus a un camp que encara no té grans densitats de plaga, ho complementem amb aliment extra que els hi deixem a la seva disposició perquè s'estableixin correctament al camp. Des del 2002, el Centre d'Assajos de la Federació Celmar, aquí a Santa Susana, al Maresme, es disposa d'una cria comercial de macrolofus pigmeus, gràcies a la supervisió tècnica i direcció científica de l'IRTA de Cabrils. Aquest macrolofus els utilitzem per fer control biològic de plagues, principalment pels nostres pagesos associats. En els nostres associats els hi posem regularment en períodes específics de l'any, ja que formen part del seu programa en gestió integrada de plagues que segueixen, GIP. Per mantenir la qualitat dels insectes, cada any s'introdueixen a la cria macrolofus agafats del camp per evitar la consanguinitat. I, a més, el fet de ser tan pròxim al punt de cria al de solta ens permet oferir uns insectes de màxima qualitat que mantenen intacta tota la seva capacitat depredadora. Aquí podem observar una imatge de fa gairebé 20 anys dels inicis de la cria, on es veu el laboratori per dins. Les plantes que hi veieu són de tabac. Tal com hem dit abans, és una planta hoste molt òptima per la cria d'aquest mírid. La dieta que fan servir per alimentar els macrolofus en condicions dins les càmeres climàtiques és un crustaci que l'obtenim en un format encapsulat i que es diu artèmia. Aquesta mateixa artèmia és la que repartim pel camp quan fem les introduccions en hivernacles on la pressió de plaga també és baixa. Aquí podeu observar una imatge del laboratori del Centre d'Assajos de la Federació Celmar des de fora. Un cop posats els macrolofus dins dels pots, en el Centre d'Assajos de la Federació Celmar es porten cap al camp. Allà s'alliberen directament sobre les fulles de tomaquera, juntament amb un aport de dieta d'artèmia per complementar. El més important de les soltes és que els adults s'estableixin i es reprodueixin, ja que no serà la generació que alliberem la que controli la plaga, sinó la generació següent que ja s'ha establert en el cultiu. Normalment es fan alliberacions només dins els hivernacles, a inicis de l'any, cap al febrer, amb els tomàquets primerencs, i a meitat de l'any, amb els tomàquets tardans. Els camps exteriors ja apareixen de manera natural. Una vegada s'ha fet la introducció del macrolofus, s'ha de parlar amb el pagès per avisar-lo i que vigili amb els tractaments que fa. A part d'estar autoritzats, han de ser productes fitosanitaris respectuosos amb la fauna auxiliar, és a dir, cal tractar no matin tots els macrolofus que acabem d'alliberar. Per això és molt important tenir una bona comunicació entre el pagès i el tècnic. Durant totes les visites que fan els tècnics al camp, es fan mostrejos a les fulles de tomaquera per mirar la instal·lació dels macrolofus. D'aquesta manera podem tenir una idea del nivell d'adults i nimfes que hi ha al camp. Normalment es solen trobar amb més freqüència al revers de les fulles i en els brots més tendres. Com veieu en aquesta fulla, que està girada, es veu a dalt, a prop del nervi principal de la fulla, un adult de macrolofus. D'aquesta manera podem prendre millors decisions a l'hora de voler controlar plagues que afectin el cultiu. Un factor molt important per la bona implementació dels macrolofus als camps, ja sigui de manera natural o fent alliberacions, és la presència de marges reservori. Aquests consisteixen en una sèrie d'espècies de plantes amb flor que proporcionen aliment i refugi a la fauna auxiliar. Concretament, a Macrolophus pigmeus li agrada molt la presència de la planta Calendula officinalis, aquesta flor taronja que veieu a les imatges.
Permet als macrolòfus refugiar-se, sobretot a l'hivern o en èpoques on no està establert el cultiu. És per això que part del programa en gestió integrada de plagues, o GIP, consisteix en mantenir ben cuidats aquests marges a prop dels cultius per facilitar la conservació dels enemics naturals. I ja per acabar una mica de conclusions, fent referència al títol, anomenem un cas d'èxit a l'ús de macrolòfus pigmeus dins del control biològic de plagues, ja que a dia d'avui encara s'està fent servir de manera regular als camps hortícoles tant per conservació com per introducció. Els productors que han aconseguit un bon control de la plaga amb un mínim de tractaments fitosanitaris, prioritzant aquells que són respectuosos amb la fauna auxiliar, significant això un avenç molt gran en termes de gestió integrada de plagues. Actualment, tot i que Macrolophus pigmeus es trobi de manera natural als nostres camps, s'està treballant amb la implementació a prop dels cultius de marges florals, com Calendula officinalis, per afavorir-ne encara més la seva presència. Els tècnics de les agrupacions de defensa vegetal han tingut un paper clau en la implementació del control biològic de plagues als camps. I a poc a poc, tant tècnics com agricultors han anat canviant el maneig de les explotacions per implementar, en la mesura del possible, mètodes sostenibles, respectuosos amb el medi ambient, amb els consumidors, amb els agricultors i amb la biodiversitat, produint d'aquesta manera unes hortalisses de millor qualitat. Si us voleu posar en contacte amb nosaltres, ho podeu fer a través de l'Instagram @federació.celmar, el nostre correu electrònic celmar@federacioselmar.com o la nostra web www.federacioselmar.com. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu!